Us donem la benvinguda esta vesprada sí, i us agraïm l'assistència a este acte, que encara que s'ha organitzat en unes circumstàncies ben estranyes, com tots sabem, per la situació que vivim, des de l'Ajuntament de Guadassuar hem pensat que era oportú dur-lo a terme, lògicament respectant totes les mesures de seguretat marcades per este temps de pandèmia. Com sabeu, el passat dimarts dia 1 de setembre s'obria l'exposició La Gran Via que volem, una mostra que recorre els més de 60 anys que té la nostra via més emblemàtica, amb els canvis pels quals s'ha passat al llarg del temps, des que no era un passeig encara, fins avui en dia. La Gran Via ha sigut i serà testimoni de la vida quotidiana del poble de Guadassuar. Ha anat marcant l'eixample, la part més moderna del nucli urbà. És testimoni habitual d'esdeveniments que marquen el nostre caràcter festiu, com ara la fira, també de la nostra idiosincràsia com a poble eminentment llaurador, com la Fira Agrícola, i també va ser testimoni, fa pocs anys, de la trobada d'escoles en valencià històrica, com sabeu, al poble i també a la Ribera. Crec que podem dir que la Gran Via és un element d'entre els principals que ens representen com a guadassuarencs i guadassuarenques. Però pensem que és hora de fer-li canvis. Tots i totes sabem els problemes que suposen els pins. Uns arbres que pot ser amb la voluntat de fer ombra i recrear un tros de muntanya, de la muntanya que tenim al terme, es van plantar l'any 1967. Som conscients que el pi no és un arbre urbà per la força que tenen les arrels i per la grandària a la qual arriba. Molt bé podria ser una metàfora de la força del poble guadassuarenc i també del poble valencià. Però ho veiem tots els dies. Rajoles del passeig trencades, el paviment alçat, soques que s'han quedat després de tallar-los, arrels que sobreïxen, alteracions, bons al terra que a més d'un ens ha fet entropeçar. I què podem dir de la pinotxa, veritat? Tan difícil d'eliminar per als serveis de neteja i que quan fa una miqueta de vent arriba fins als carrers adjacents. Bé, doncs ara avui, Medi 21, el Gabinet de Solucions Mediambientals al qual l'Ajuntament va fer l'encàrrec de l'estudi, ens proposa diversos canvis, uns projectes sempre mantenint el passeig central i respectant la personalitat de la Gran Via. Ara vos deixo amb Emma Gorgonio, que és la tècnica responsable de la redacció de l'estudi. Ella ens explicarà els detalls de cada projecte. Com vulguis, Emma. Moltes gràcies, Gemma. Medi 21 és un gabinet tècnic que es dedica a solucionar problemes ambientals. El consistori va parlar amb nosaltres, es va fer partícip de la problemàtica actual que teniu en la Gran Via, que és quasi identitària vostra. I com ens agraden els problemes, vam decidir començar a pensar en les diferents solucions. És un estudi molt senzill, pretén unes solucions senzilles, un inici per a trobar la solució final i sobretot aquest estudi va acompanyat d'un procés de participació pública, és a dir, els tècnics no són els que decideixen exclusivament, és a dir, el nostre gabinet no és el que considera exclusivament. Nosaltres aportem potser el coneixement i l'experiència tècnica, però això no és decisori a l'hora de prendre una solució. I en aquest tema, el de la participació ciutadana, heu de veure que és una gran oportunitat, és un ventall que vos obri el consistori per a escoltar-vos. I no totes les administracions públiques en les que hem treballat ho fan. Sin embargo, tenen infraestructures, tenen projectes executats en el seu territori en els que no s'han fet partícips, però estan ahí i també els han pagat també. És a dir, el procés de participació pública és molt important.
d'ara endavant està creixent i des de la nostra visió tècnica, per favor, voteu, i des del consistori la voluntat de que quan més veïnat participe, més rellevant serà aquest procés. I si em permeteu, comencé a explicar-vos un poc com hem anat treballant aquest estudi i finalment passarem a explicar les diferents solucions que al final són les opcions de participació. I sempre hi haurà una opció que és lliure, és a dir, les solucions que se van a exposar així potser no siguin adients o no les considereu adients, però sempre hi haurà un espai per a que proposeu la vostra. Potser vos inspiren de forma parcial en el que decidiu, o pot ser total, o pot ser no res. En tot cas, és la nostra voluntat que servisca per a resoldre aquest problema. Doncs bé, com ja ha exposat Gemma, la Gran Via és quasi identitària del municipi, té una rellevància molt important. És un espai d'habitatges, és un passeig verd, és un descans, és el recinte firal, d'actes, és l'artèria vial, d'acord? És molt rellevant per al municipi. En l'estudi de solucions l'hem dividit en 11 trams. L'11 sabeu que està per executar, però s'ha considerat també i l'heu de considerar. I durant quasi 1 quilòmetre s'han plantejat aquestes solucions. Ja hem parlat de la funcionalitat que té, la multifuncionalitat que té la Gran Via. Ja veiem que, malgrat hi ha bancs aïllats, la gent o alguna gent decideix reunir-se. Després tenim el tema del porrat, del vostre patró, etc. Al final, el primer que es va fer, el plantejament de la problemàtica. El consistori ens va volcar tota la informació que disposava i anàrem a camp. El pi blanc és un pi forestal, té un caràcter molt rústic. És el pi que més adaptat està a la sequera. La seva condició natural, per aquesta condició mateixa, és buscar l'aigua allà on siga. Té un sistema radical, és a dir, una arrel molt profunda i també té unes arrels molt laterals i molt extensives. I això deriva en una problemàtica pel que fa a la part subterrània. Després, en la part aèria, el pi de forma natural, no sé si l'heu pogut veure a la Garrofera, però el seu port és retorsut, no és un pi que creixca naturalment recte, encara que així heu treballat molt per aconseguir-lo, en treballs forestals. I ahí hi ha en les imatges mobiliari traslladat, sistema radical, desestabilitat perquè el seu port natural no és recte, d'acord? Hi ha risc de que alguns tinguen una caiguda davant d'un temporal. El tema de les branques, d'acord, que van pesant, algunes cauen, altres no cauen. L'asfaltat, aquesta imatge és un poc antiga, 121 pins. Ho sé perquè ho comptàrem. Vinguérem així, ho comptàrem, els van medir entre 15 i 17 metres d'alçada, 45 o 70 de diàmetre, estem parlant de pins amb molta entitat. Aleshores, el tema de la deformació del paviment pedestre és un problema que veig que s'ha agravat en aquesta última visita, amb el risc de caigudes conseqüent, d'acord? Després, se va manifestar també un problema de seguretat vial. La distribució i l'estat actual de la Gran Via ara és un espai hiperpermeable per a un vianant. Tots tenim pressa, tots tenim mil coses que fer. Aleshores, a voltes mires
no ve ningú cotxe, creues per on no deus. De vegades mires mal i tenim un accident. Val? El tema de la seguretat vial és una qüestió que s'ha d'intentar corregir de per se en totes les solucions de l'estudi. En alguns llocs, aquestes fotos, recordeu, són antigues, no hi havia passos de zebra, d'acord? I bo, el tema de les vivendes, per suposat, això deriva en uns danys. S'ha manifestat el consistori que algunes cases inclús tenen problemes en el sistema radicular. Danys en vivendes, perquè al final les vivendes estan ahí, a la primera línia. I bo, l'objectiu al final d'aquest procés de participació pública és conèixer el sentir que teniu sobre aquestes solucions. Farem 2 blocs de participació. El bloc A es centrarà en un disseny en general de la Gran Via, incloent les espècies, la distribució d'elements, l'itinerari que fa el vianant, etc. I després un altre específic sobre el paviment pedestre, el passeig, el que anem a xafar, perquè és molt important. Penseu que la Gran Via té un itinerari rellevant de quasi 1 quilòmetre. Aleshores, la decisió pot suposar molta diferència entre un i un altre. El procés de disseny començà perquè ens pareix lògic i ens pareix respectuós tornar i buscar el passat que hi havia abans. Es facilitarà en documentació i buscarem un poc les arrels identitàries que vosaltres teniu, en aquest cas, agrícola. Algunes fotos que tenim de fons documental, sembla que són plataneres, el que hi havia allí en aquell entonces, no s'aprecia massa bé. Després, en el 67, Gemma ja fa referència i apareixen els pins, d'acord? Fixeu-se que ací hi havia ja bardisses vegetals, d'acord? Que feien que aquest espai no fora tan permeable, que estava molt segmentat l'itinerari que anava a fer el vianant. I baix aquest fons documental, aquesta visió al passat, aquest retornar, plantejarem uns criteris de partida, perquè evidentment solucions poden haver millors de solucions, però has d'atendre a uns criteris genèrics. El consistori es va segmentar l'àmbit d'estudi al bulevard central, és a dir, sense tindre en compte les voreres ni la calçada, la mateixa distribució. També va fer referència a la importància d'emprar espècies autòctones. Això té molt de sentit perquè estalvia costos almenys en despesa d'aigua, d'acord? I també té que veure les interaccions en la fauna i en el medi natural. I, òbviament, disminuir la problemàtica actual, és a dir, donem-nos solució al problema, és un criteri fonamental de partida. Doncs bé, estudiarem la secció del carrer completament, encara que ja vos he dit que el disseny de solucions es centra en el bulevard. El bulevard té aproximadament 7, és més o menys variable en alguns llocs, però més o menys 7 metres, 4,5 de passeig per a espai de vianant, i després té unes jardineres molt estretes de 1,5 metres, és variable, depèn de la zona, d'acord? Després també analitzarem un poc les vostres zones verdes, en aquesta ortofotografia, que abans ja l'he ficada, no sé si recordeu, hi ha una disposició d'àrees verdes i teníem curiositat per saber quines espècies havíeu emprat, quina distribució, quin itinerari tenia el que anava a gastar l'usuari.
I no res, inventariarem cada tram, cada pastilla d'eixes 11, la inventariarem en quant a pins, en quant a mobiliari urbà, en quant a fanals de llum, tot inventariat i apuntar les observacions. Anarem també als espais enjardinats, que ja us he comentat, per a veure'ls. I tot això tenint en compte en el disseny que s'ha de respectar sobretot la funcionalitat de la vegetació en trama urbana. Quina és? Evidentment ens ajuda al tema de les emissions contaminants, perquè estan captant CO2 i les nostres emissions. Sobretot és un hàbitat, és una interacció amb la fauna. I el tema de la temperatura, molt important. En un escenari de canvi climàtic tindre una bona infraestructura verda, lineal, que ens travessa tot el poble, pot ser en ocasions la salvaguarda per a aquest escenari tan negre que se pinta respecte a l'augment de temperatura. Se quantifica entre 3 i 6 graus el canvi en una zona, en un arbrat i en una ombra, a no tindre. És a dir, estem parlant d'una diferència substancial i tots sabeu i heu estat baix d'un arbre i a ple sol. És una cosa lògica. Sense oblidar en el disseny que la selecció dels arbres en trama urbana i en general en la vegetació, a banda de tots els criteris que s'han de tindre en genèric per a seleccionar les espècies, has de tindre en compte les afeccions. Així ja veiem l'afecció al paviment, per exemple, però n'hi ha altres afeccions a serveis subterranis. Has de tindre en compte la fulla, si és caduca, te va generar més restes, més manteniment, les flors, els fruits, tot això. A part dels condicionants de clima i d'estació. I anem a passar a les opcions dels projectes. Us he contat un poc resumit com hem fet el disseny. Us he comentat que n'hi haurà 2 blocs, el disseny general de la Gran Via i una elecció concreta del passeig central. És a dir, per on anem a caminar, com ha de ser. En el primer bloc tindrem, com sempre, l'opció de no remodelar. Vull dir, podem decidir que la Gran Via es quedi així o podem intentar solventar la problemàtica. És a dir, remodelar de forma parcial o total. Passem a cada una de les espècies. La primera opció, hem ficat un lema perquè així vos ho va traslladar també el consistori. És una forma fàcil i ràpida d'identificar una opció. Aquesta s'anomena etnobotànica, una mirada al passat, perquè té molta vinculació en quant a espècies agrícoles. Es planteja en primera instància eliminar de forma total o parcialment els pins i afegir un altre arbrat perennifoli, d'acord? És a dir, que tinga fulla tot l'any. I també se proposa incorporar caducifolis. Aquesta interacció en veritat és molt positiva, encara que penseu que va caure fulla, va costar més manteniment, etc. Té les seues implicacions i ens ajuda també a recordar el pas de les estacions. És un punt paisatgístic molt interessant. Després, si se fixeu en la planta, veureu una bardissa vegetal que és la que hem vist en el passat. És a dir, aquesta bardissa vegetal que ens fa un espai menys permeable i ens augmenta la seguretat,
també està inclòs en aquesta opció. I sobretot, un tret innovador així és el punt de reunió social, és a dir, diguem que en aquest disseny se pretén que aquests bancs que avui en dia estan aïllats, que has de caminar i després trobar-te un banc i caminar i després trobar-te un banc, com a que no conviden a la convivència, no? Aleshores, se vol resoldre això compilant, no massa bancs, però un poc en forma de punt, no? De reunió. Així podeu veure un poc més detalls, la secció de lo que seria. Aquesta opció manté el recorregut lineal que fa el vianant, és a dir, no es canvien el recorregut, és el de sempre. Veure en 1 quilòmetre, el fons, el que t'espera, val? Està basat, com us he dit, en la mirada al passat i en el caràcter agrícola. Per exemple, caducifolis podríem parlar del lledoner o de l'ametler, d'acord? Són algunes opcions. Així, us hem ficat 2 exemples de com seria aquest punt de reunió social en desembre i en agost. Ahí podeu veure els lledoners a l'estiu, en la seva fulla, també dotant d'ombra, d'acord? I podeu veure també alguns detalls que hem considerat. No té per què ser el disseny finalista, és a dir, és un estudi de solucions preliminars, per marcar els criteris. Després, la segona opció és una aposta un poc més atrevida perquè inclou alguns canvis que no tenen tant que veure en la realitat actual. Per exemple, el canvi més substancial és que l'itinerari del veí que està recorrent la Gran Via canvia un poc, no és del tot recte, no significa que tinga un circuit, però pot trobar-se algun obstacle com una rocalla enmig que no moleste massa o algun voral que l'obligue a canviar un poc el circuit. Després tindríem de nou els punts de reunió social, per tant abandonaríem el model de banc aïllat i després tindríem la barrera perimetral que vos he comentat que és tan rellevant en el tema de seguretat vial. Un poc així els detalls visuals d'aquesta opció. Hi ha que invertir en el verd, no s'assusteu de veure tanta vegetació, no penseu que va tindre un manteniment hiperexcessiu. La jardineria té molta variabilitat. Se poden triar espècies que necessiten menys manteniment. Hi ha que invertir en verd. Una altra opció seria esta bé com a recollir un llevat de cara de lo que tindríeu actualment, però resolvent el tema dels pins, d'acord? S'anomena la de sempre, la Gran Via coneguda. Aquesta continua mantenint els bancs de forma aïllada, és a dir, no hi ha punts de reunió social, l'itinerari de l'usuari continua sent lineal, incorpora caducifolis i pot substituir de forma total o parcial els perennifolis com el pi, d'acord? Incorporant, com ja he dit, la bardissa. Aquest seria, per exemple, uns detalls d'aquesta opció. Un model més clàssic i com el que tenim ara, però amb remodelació. Després vindria una altra opció que podria ser una combinació de les que hem anomenat abans. És a dir, per exemple, els punts de reunió social també deriven, pot ser, de molèsties al veïnat. Aleshores, igual convé que aquests models que tinguen aquest disseny de punts de reunió estiguen centralitzats en el tram 5 i 6, que correspon un poc al centre de la Gran Via.
I la resta de trams podria respondre al model clàssic al que ara tenim, d'acord? Se poden fer moltes combinacions i, de fet, quan participeu també podeu fer-les. Si algun mòdul o alguna solució us ha agradat i penseu en una altra combinació, també la podeu ficar. Però, i també podeu votar, llevar la barrera perimetral, la bardissa vegetal de seguretat, perquè no la veieu i voleu un altre material. Podeu apuntar les solucions que penseu. Això simplement és una primera visió. Val? I després tenim la no actuació. És a dir, ja ho hem comentat. Pot ser que decidim que no volem canviar res. Pues aleshores es mantindria la problemàtica actual d'ara, amb tot el que hem comentat. Val? Després vindria el bloc B, de participació respecte al passeig, exclusivament, i tindríem, com sempre, l'opció de no remodelar res. Podem voler-ho deixar així, jo ho he passat i ho he vist molt pitjor que quan vèrem l'estudi. Però bueno, és una opció, la podem escollir. I després tindríem el bloc de remodelació. Plantegem de partida 3 supòsits, però podeu, com ja vos he comentat, aportar a l'estudi. La primera opció seria, per exemple, com en la Gran Via de Marquès del Túria, terra compactada. Anem a comentar així ara els avantatges i desavantatges de cada una d'aquestes opcions. Per exemple, avantatges en terra compactada. Evidentment, el paviment impermeable, el rajol, el formigó i tot això tenen un efecte de calor, perquè no és un paviment impermeable. Aleshores, s'acumula més calor allí. Davant d'un escenari de canvi climàtic és un factor a considerar. Estem parlant d'una via d'entitat. Després, el tema del creixement de la vegetació. Quan eliminem aquest paviment impermeable, estem deixant que pugui créixer de forma un poc més lliure. Igual, la vegetació va buscar més la part natural que l'asfalt. Pot compensar-se millor, d'acord? Després està el tema de la infiltració de les pluges. Si fiquem un paviment impermeable, aquesta opció, aquesta aigua, aquest regal que ens cau, no se va quedar en el sol. És a dir, se va perdre, se va evaporar i ja està. I respecte a les altres opcions, tindria un cost d'execució, o sigui, a l'hora de fer-ho, menor. Desavantatges. Evidentment, sabeu que així no sap ploure. No sap ploure. Plou molt poc i fort. Aleshores, l'opció de les bases, de l'acumulació de bases de pluja, s'ha de considerar. El tema de la polseguera. Poden haver ràfegues de vent que molesten o incomoden o a l'usuari o al veïnat. Tot s'ha de considerar. El tema de impossibilitar els trets decoratius vol dir que no hi ha decoració en tot aquest paviment. Els rajols pots jugar en els diagrames que tinga, etc. i pots maquetar ja un escenari. I els costos de manteniment serien més freqüents. Després tindríem altres opcions com el de la rajola. Així us fiqué 2 exemples, l'Avinguda del Vedat en Torrent o l'Esplanada d'Espanya en Alacant, que per si ja tenen trets decoratius, o sigui, estem decorant el passeig directament. Els costos de manteniment serien menys freqüents que la terra compactada. No hi hauria possibilitat d'acumulació de bases, encara que la terra compactada sempre es pot anivellar de forma estratègica per a una caigudeta d'aigües, però ja sabeu que plou molt fort,
El tema de la polseguera no estaria. Desavantatges, el que hem comentat, del calor, no? El tema de la recàrrega d'aixes pluges al nostre nivell de sol no estaria. El creixement continuaria limitat a l'espai que li deixem per a créixer la vegetació. I també hi ha dificultat de reparar els trams i un cost d'execució major, és a dir, és més car de fer. Després tindríem l'opció 3 com a formigó imprès, és a dir, com a bloc, no com a rajols junts, sinó com a bloc. Els avantatges, la possibilitat de decorar també. Així tenim l'exemple del passeig de Santa Maria, en Cádiz, el tema de les pluges de nou, el tema de la polseguera de nou, i el manteniment, això, més freqüents. Però després tindríem els desavantatges que ja hem comentat en el rajol. El cost d'execució seria major que el de la terra compactada, per exemple, duraria en principi menys que el de la rajola, n'hi ha major dificultat de reparació de trams perquè això va en bloc, aleshores tens que arreglar ahí i de més. El creixement de la vegetació, que ja ens està donant problemes, és un factor a considerar, i el tema de les pluges. I per últim, la no actuació. Podem, de nou, decidir deixar-ho així. També podem decidir fer la remodelació de forma progressiva un any, un altre any. Vull dir, no penseu en una actuació totalista. N'hi ha que contemplar les diverses opcions. I per la nostra part és tot. Obrim uns minuts per a qüestions, preguntes que hagin pogut sorgir. Llavors dic que en el procés de participació tindreu un espai a mode de bústia on podeu exposar el que considereu. Gràcies. Bé, doncs, no sé si algú voleu preguntar-li alguna cosa a la tècnica. Sí? Digues. Quina garantia li se dona a la terra compactada, la garantia, a l'acabar-la tota en terra compactada, quin tipus de garantia li se dona? Perquè jo visc al últim tramo, al tram número 11, i ja li puc dir que és un femeral, el que n'hi ha aquí. Quan plou, i en els clocs que n'hi ha, en la polseta que s'anomena Maria Foltes, això, a tota la garantia, jo pràcticament, si jo tinguera que votar, aquesta opció no la vaig a votar. Serà més econòmica, els arbres podran funcionar millor, no el que vosaltres m'ho vulgueu dir. Però el federal que se forma allí seria extensible a tota la garantia. Jo quasi que la descartaria, però com jo no voté, jo sé el que vaig votar jo, no el que vulgui fer la gent. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, evidentment, tu tens l'experiència de primera mà. També has de pensar que en cas d'esta opció portaria un manteniment molt més recurrent, estaria molt més compactada. No te puc dir en garantia res, però sí que te puc assegurar que possiblement estarà més mantesa, que esta zona més al voral urbà, però en tot cas, com bé has exposat, és una opció que tu personalment no triaries i t'agraïm la teva aportació i la teva experiència. És que jo el que estic mirant és que els projectes són eixos o és la reunió s'ha fet per provocar que la gent vaig aportant idees i vaig a saber les avantatges o no avantatges de lo que és el firme de cada tipus de manera de fer-lo i després aportar idees sobre això. O ja n'hi ha un projecte. No, sí, gràcies. Diguem que això seria un avantprojecte, és a dir, un avant d'aquest projecte d'execució
La idea és que per a fer el projecte d'execució cal consens veïnal, és a dir, s'obri el procés de participació pública, per això no hi ha detalls a nivell de projecte de cada una de les opcions, perquè diguem que és un avantprojecte o un disseny de solucions. No sé si t'he contestat a la pregunta o... Ho dia perquè si això me semblava a mi que era una manera d'exposar i que la gent aporta idees. Clar, sí. De fet, la nostra feina és com obrir en taula el debat i exposar algunes idees. Sempre que se comença a parlar, moltes vegades se necessita tindre alguna cosa damunt la taula, diverses opcions, i després sempre, òbviament, deixant un espai per a la lliure opció, lliure resposta o lliure elecció. Perquè Antoni ha dit lo de la terra compactada. Jo és que també he vist que tot s'ha posat bardisses i resulta que quan ve la fira se lleven faroles i se planten pistes d'atraccions i tot, entonces les bardisses... Sí, no he comentat aquest detall, encara que sí que així després en l'entrevista de Tele Rivera o Rivera TV el tractament de la zona central és diferent. Això sí que ho hem tingut en compte a l'hora del disseny i així se'ns ho va traslladar el consistori de primera mà. És a dir, el disseny d'aixòs trams ha de ser especial. Sí. Pero yo considero que la gracia es el pulmón más importante que puedas jugar. Entonces, lo que has de buscar es, efectivamente, evitar problemas. Uno dels problemes és la pinotxa. Si ens anem a posar terra compactada, tindrem pols que és pitjor que la pinotxa, perquè no està quedat per tots els costats. En segon lloc, el que són els arbres, vostè ho explica molt bé, que n'hi ha diverses opcions, però jo perquè la gent ho sàpia, el ficar plantes caducifòlies, que es cau la fulla quan canvia l'estació, continuem en el problema. Sí, continuem en el problema. No me n'eix el cap que continuem en el problema. El ficar plantes caducifòlies, cau la fulla... Sí, però no és el mateix que la pinotxa. Vull dir, quan acaba de caure la fulla, es neteja i ja està, la pinotxa és contínuament. Pelear tots i llaurós, més que res per les coses del mig ambient. Si vostès passen arbres caducifolis en l'hivern, la fauna no té a on amagar-se. En l'horta, per desgràcia, plantar-nos aquí i també cau la fulla. No tenen on amagar-se. En la Gran Via hi ha més fauna que en tot el terme de Guadassuar. Digues que és una barreja. Y por tercera, por ello de puntos. Yo creo que apoye este tipo de diseño, pero si una gran vía que necesita pasechar, que pase a charlar y pasechar, y que obstáculos, sí, es una opción muy moderna y muy innovadora y muy això, però és perquè la gent també ho sàpia, no és que vull dir que no ho sàpia. Però vostè ho ha dit, justament és una opció més. O sigui, que simplement el que se faci és oferir opcions. I, com ha dit Emma, vull dir, és que després s'habilitarà una plataforma perquè puguem parlar lliurement sobre això. Vull dir, hi ha obertura màxima a qualsevol opció. Clar, i tant, per això ella ja ho ha explicat. Moltes gràcies per la teva aportació. Sense dubte, tu tens la teva experiència, el teu punt de vista i, evidentment, aquestes solucions indirectament les han considerat perquè hem plantejat moltes solucions a tot això. I respecte al tema de la fauna, que no té on amagar-se i de més, me consta que teniu un territori forestal, la Garrofera. Ah, no, claro, ya. Pensaba que parlaves de fauna. Però és un gran problema, perquè no podem prendre roba i tindre coses, perquè és contínuament cargant el pressupuesto. Jo estic conforme en respectar la fauna, però també hi ha que mirar un poc que n'hi ha tota gran massivitat. Clar, sí, és normal. Els arbres tenen també... Bueno, al final són la caixa de l'avifauna i en una trama urbana i en unes vivendes tan pròximes tenen les seues qüestions, clar.
Gràcies. Digues. Sí, mira, jo és que com m'estic sentint com parlant coses. Sí. En el tema del paviment, ara tenim l'oportunitat de tant els veïns, el poble que podem votar, de fer el que és s'anomenat molt bé el passeig d'Alacant. Ara tenim l'oportunitat ni de fer-lo de formigó imprès, que tot això serà la gent que vulgui decidir i votar, però tenim l'oportunitat, i la gent tindria que entendre-ho, de fer el passeig nostre, o sigui, un passeig nostre. Dona igual que siga fer l'estudi, veure com se pot solucionar, però fer-lo nostre. Agarrant de les millors solucions, però l'opció de l'entaulellat, això em pareix una bona opció. Però també escoltant d'altres opcions i tal, el de l'arborat, tampoc veig jo que se tinga que distingir, per exemple, la zona de la fira de la zona del poble. O sigui, o tota la Gran Via igual, però això de fer la zona de la fira d'una forma i el resto d'una altra és com d'una segona i de primera. No, perquè ara tenim moltes discussions i això no se pagarà així. Clar, no, a veure, és una qüestió que no he comentat, de fet he exposat un disseny igual perquè també sabia que anava a passar, les diferències no són bones, però són exemples, són opcions, és a dir, que sapigueu que s'ha tingut en compte i de fet així no ho va manifestar el primer dia al consistori de que l'espai este central és una qüestió especial, però gràcies. Bé, doncs ja hem vist una miqueta els projectes, ja sabeu que l'exposició estarà fins al 30 de setembre, també que la sala d'exposicions té un aforament màxim de 10 persones allí dins, d'acord? Perquè ho sapigueu. I pel que fa al procés de participació, que començarà el 15 de setembre i acabarà el mateix dia que acaba l'exposició, el dia 30, no res, simplement dir-vos que el procés de participació el que partix de la base que nosaltres volem això, volem sentir-vos, volem que parleu, d'acord? Que el poble de Guadassuar parle sobre què necessita de la Gran Via. Per què ho diguem a tot el poble i no ho diguem només als veïns de la Gran Via? Podria passar que ho farem així, però pensem que és un projecte de molta envergadura i de molta importància i que afecta a tot el poble, no només afecta als veïns i veïnes de la Gran Via. Tots passem per allí, no? Vull dir que... Per descomptat que coses habituals i quotidianes us afectaran a vosaltres més, però ens afecta a tots. Vull dir, a mi la Pinotxa, jo visc en el carrer del Crist i m'arriba exactament igual. O sigui que, anem a veure, entenc que a vosaltres us afecten coses tots els dies, però que necessitem parlar tots sobre això. Tots xafem la Gran Via, en un moment o un altre, i això és així. Bé, doncs el tema és que això, volem que opineu, ja sabeu, està l'opció A i l'opció B. L'opció A, els diversos projectes que ja ens ha explicat de passeig, Emma, i també ja sabeu que hi ha la cinquena opció que s'ha anomenat no actuació o no remodelació, però això no significa que no s'hagin de fer les reparacions oportunes o les qüestions oportunes per mantindreu i tindreu en bones condicions, d'acord? Vull dir, això, la no remodelació no significa tampoc que no s'actuaria sobre la Gran Via. Aleshores, l'opció B, el mateix en el tema del paviment, d'acord? Per tant, cal triar una alternativa de cada opció i, com també ha dit Emma, habilitarem un espai per a l'escriptura lliure, per a suggeriments, per a inquietuds que tingueu al respecte, d'acord? Pensem que tot el que penseu que podríeu posar enriqueix el projecte i ja està. Bé, doncs quan podrem votar? El període de votació serà del 15 al 30 de setembre, com ja he dit. Qui ho pot fer? Poden votar les persones empadronades a Guadassuar majors de 16 anys. Amb 16 anys complits
a data de 30 de setembre, que és quan acaba el període de votació. I com i on votarem? Doncs d'una banda tenim de manera presencial al registre de l'Ajuntament de 9 a 2 i al Centre Cultural de 4:30 a 8:30 de la vesprada presentant el DNI. A més, i això volíem remarcar-ho, si poguera ser, seria fantàstic, els demanem que porten un bolígraf propi per a no haver de compartir material i evitar així contagis, d'acord? Ja sabeu en quina situació estem. I d'altra banda, també es podrà votar de manera telemàtica a través d'un enllaç a una pàgina d'internet que publicarem pròximament i on podran votar a l'hora que vulguin, des de casa, amb un dispositiu electrònic, telèfon mòbil, tablet, ordinador, etc. Bé, doncs este seria el procés amb el qual volem conèixer la vostra opinió, el vostre sentir sobre la qüestió del futur de la Gran Via. I bé, ja per a finalitzar, jo ja m'acomiado de vosaltres, espero que participeu perquè pense que és la millor manera de decidir aquestes coses, fer una decisió compartida entre l'Ajuntament i els veïns i veïnes de Guadassuar. I ara doncs, ja podria demanar a Salvador Montañana, el nostre alcalde, que pugi a l'escenari perquè els dirigís con les paraules i ja tanque l'acte. Molt bé, molt bona vesprada. Primer que res, agrair a Medi21 i a Emma per el projecte, perquè ha estat molt implicada, i per l'exposició, i a Gemma, la regidora de Medi Ambient i Parcs i Jardins, per haver impulsat també això. Tenim que dir que este projecte té pràcticament 2 anys, no és d'ara. Les circumstàncies electorals, les circumstàncies de la pandèmia han obligat a que es retrasara tal vegada en excés. Ja estava, com diem, 2 anys preparat i se volia haver fet aquesta exposició, però no es va poder fer. Què ho va motivar? Com tots sabem, així encara han eixit fotografies de com estava el paviment de la calçada estropeat en la Gran Via, era ple de bonys i donava inclús peu a alguns accidents de vehicles de circulació i inclús alguna bicicleta i alguna moto. Gràcies al treball, l'esforç, la constància per demanar que aquesta Gran Via es pogués asfaltar, està fresada i asfaltada, i el que pensàvem és que hem d'aprofitar que aquest nou paviment que s'ha fet, que creiem va estar a la vista de tots, a consciència, pot aguantar durant uns anys, però si continuem en l'estat actual de la Gran Via tornarà a guanyar-se i tornarà a ser perillós. Per això vam córrer un poc més i vam demanar que se preparara i que ho poguérem exposar. I de sempre havíem pensat que això havia de ser un procés de participació ciutadana. Per què? Com hem dit, els pins que n'hi ha ahir estan 53 anys plantats, almenys. Alguns, altres igual estan més temps. El que ara es passa, ho fem entre tots per la Gran Via, tant de bo que dure 50, 60 o més anys. I això excedeix de lo que és el temps de qualsevol ajuntament i gràcies que ara són democràtics. Vull dir que passarà aquest ajuntament, passarà un altre, i si el poble participa i està convençut de que això és el que hem d'encetar, jo no crec que n'hi hagi cap problema en què se continue en el temps. El que s'hagi demanat a una empresa aliena a l'Ajuntament també és això, garantir que ells han treballat lliurement, ells ho poden dir també, i han fet les propostes que n'hi havia, sempre dins d'un marc que podeu comprendre que és d'estalvi. Podríem haver dit, alcem tota la Gran Via, la fem tota de nou, però les circumstàncies del poble, és un poble mitjà, no tampoc ho permeten. També el que decidim ara serà una línia i que podrà fer-se el remodelatge o la replantació, com li vulguem dir, a trams. Tot d'una serà pràcticament impossible, però si deixem una línia que siga de consens de tot el poble, qualsevol que estigui a l'Ajuntament sempre es pot recolzar en este treball per a seguir aquesta línia i que no siga una Gran Via d'uns i una Gran Via d'altres. Sí que
No vull entrar en temes del que s'ha debatut, en les preguntes, però sí que n'hi ha una cosa principal. Encara que siga un carrer de la gent que viu a la Gran Via, és un projecte que costarà anys i diners, participació i el que no voldríem que enfrontaments. Participació sí, suggeriments tots els que calga, però creguem que no és una Gran Via a soles dels veïns, és de tot el poble, perquè els diners que s'utilitzaran en remodelar-la és també de tot el poble. I moltes vegades, jo ja tinc una certa edat i he sentit moltes vegades, és que els diners sempre es gasten en la Gran Via, sempre s'han fet coses a la Gran Via, a la resta del poble no. Bueno, doncs ara és el moment de que fem una cosa ben feta, que sigui participació de tot el poble i també té dret a opinar en aquest aspecte. Simplement això és el que volia deixar clar. Respecte de les altres qüestions, ja s'ha dit també, s'habilitarà un espai de participació, el que no tinga mitjans electrònics deixarem també unes bústies per a recollir aquests suggeriments que siguin per escrit, podrà fer el suggeriment tot el món que vulgui, se contrastaran i electrònicament estaran en la pàgina de l'Ajuntament per a que no com a debat uns contra uns altres, sinó que cada un que posi honradament el seu suggeriment i se tindrà en compte. S'ha parlat de pavimentar, de sense pavimentar, de ratxola, de paviment continu, de decoració, de no decoració, del tipus d'arbrat. El tipus d'arbrat són més els tècnics que ho han de dir, intentar que la part radicular no afecti la Gran Via conforme està afectant perquè s'escampa per baix del paviment i per baix de tots els jocs i estropea conduccions subterrànies i tot aquest tipus de coses. Això és només una qüestió tècnica. Per a totes les demés s'accepta que la gent faci els suggeriments i traurem la conclusió entre tots i intentarem que això siga una situació de consens. Anime a tot el món, als que esteu així, als que puguen participar en les xarxes, a que se vote, a que s'expresse i perquè si ho fem entre tots és la millor manera de que la Gran Via siga també la Gran Via de tots i la que volem que participi tot el món, que ho tingueu en compte i això és el desig i per això ho vam fer d'aquesta manera. Res més, moltes gràcies per haver vingut i endavant, podeu visitar l'exposició, així s'ha explicat. Crec que hem ho fet d'una manera molt correcta, molt estructurada i dir les coses i ella mateixa ha dit que és una situació oberta, no és un projecte d'execució, està per fer i no vol dir que el que se vote ara començarem demà, no. El que sí que volem és saber cap a on volem anar, el poble cap a on vol anar a la Gran Via i ho farem. Ara, n'hi ha una visió que a ningú li s'escapa. Si ara mateix la Gran Via estiguera sense cap vegetació, seria una visió horrible i catastròfica. No és això el que es pretén. Simplement és que si tenim una línia sobre la que avançar, podrem fer que això no sigui així i anar fent-ho en els trams que calga. Tenim que tindre en compte que ara la bardissa que n'hi havia no n'hi havia res per goteo i va aguantar a un to d'anys. Avui hi ha possibilitat de tindre el rec localitzat i que totes aquestes plantacions funcionen més bé. Per tant, no ens ha de fer por aquest tipus de coses. I per seguretat, això sí que ho diem com a dirigents del poble, no pot haver una Gran Via en què cada un travessa per on li doni la gana. Té que estar tot des d'aquest punt de vista ben ordenat per a que existeixi el mínim perill possible. Res més, moltes gràcies per haver vingut i a la vostra disposició per a aquest procés participatiu. Moltes gràcies.